Bon dia, com estàu? Espero que bé. Bueno, demà comença a veure-vos a qualcuns de tutories i vos demano una coseta. Heu de tenir ben presents tant les circulars que van enviar per mail com el vídeo de divendres on jo vos donava unes pautes o uns consells de cara a les tutories, d'acord? Vos vull recordar un parell de cosetes. Vosaltres, com que sou de quart, entrareu i sortireu de l'escola per el pàrquing, d'acord? Quan arribeu en el pàrquing hi haurà unes marques en terra que són llocs on vos heu de situar, val? I aquestes marques estan respectant la distància de seguretat. Que haureu de fer un pic entrem cap endins, és a dir, un pic comencem a entrar. Primer vos desinfectareu les mans amb gel hidroalcohòlic que nosaltres tindrem allà a una taula en el pàrquing i vos donarem una mascareta que heu de dur tot el temps, ja sabeu, com sempre hem de fer. Com us vaig dir l'altre dia, heu d'estar especialment atents a les indicacions que vos doni jo, que vos doni qualsevol altre mestre, i no començar a fer coses abans d'hora si no vos ho diuen, d'acord? Vosaltres arribeu puntuals, per favor, és de 9:30 a 11:30, arribeu, vos col·locau en el pàrquing respectant les marques, val? Que tenen la distància marcada, i feis això. Esperava que vos diguin tu, desinfecta't les mans, col·loca't la mascareta, no vos poseu a xerrar entre vosaltres perquè heu de mantenir les distàncies, ja ho sabeu. I bé, jo sé que ara sona un poc molt complicat tot, però ja veureu que un pic ho tinguem fet ja ho tindrem superclar, d'acord? Així que pegau una ullada en el vídeo de divendres, també en els documents que vos han enviat a les famílies per tenir en compte quines són les mesures a prendre, i poca cosa més. Vos veig demà, passat i l'altre, i divendres molt ben per Zoom. Adeu!